Yo quitaba el fondo, ¿eh? Yo quitaba el fondo. Es que no pinta nada ahí, tío. Es que distrae. Si fuera negro... No necesitamos ya más el proyector. Cerramos el telón. Cerramos el telón. Didac, vamos a quitar el proyector, ¿eh? Sí, porque la imagen destaca demasiado el fondo blanco. ¿Se podría bajar el telón? ¿O se puede cerrar? Vale. Sí. Voy. ¿Has posat el micro? Molt bé. Bueno, si vols veure para tampoco, pero bueno. Pues la moción. Ai, això sí que em cau. Se'ns ha tornat a escapar, ja la fa la prova. Què dic? Se'ns ha tornat a escapar. No? Començo a parlar de dreta a esquerra, si estic tocant-hi. Quina dreta, la teua o la nostra? Que parleu per provar. Hola, bon dia, sí, hola. Funciona, sentiu bé. Hola, hola. Segueixo, sí? Sí, està bé. Vale. Jo, hola. Hola. Vale. Hola, què tal? Hola, hola. Hola, hola. Luces, luces. Que mal. No nos ven, no nos ven. Pensava que era ahí sentat. Quan ens digueu... Som-hi! Quan vulguis, Violeta. Molt bé. Doncs res, benvinguts a vosaltres, els tres escriptors que tenim aquí, i també a vosaltres, gràcies per estar aquí. Us volíem donar les gràcies a vosaltres també per assistir. I bé, tenim en Jordi Dausà, que ha escrit el llibre de Pensa en mi, la Ramona Soler, que ha escrit Bisturí, i en Jordi Cervera, que ha escrit Justícia quasi poètica. La primera pregunta que us volia fer és, els tres heu escrit una novel·la negra en català. En quin punt diríeu que es troba la novel·la negra en llengua catalana? Si vols començar tu, Jordi. Home, jo crec que viu un bon moment, el que passa que no sé si realment és un bon moment una mica fals, perquè sí que és cert que hi ha un bon planter d'escriptors i segurament hi ha també molta moguda externa, tipus festivals, tipus una certa recepció, però com sempre passa en la cultura catalana, la recepció final no és el que hauria de ser, és a dir, no hi ha els lectors necessaris per tants llibres, segurament, ni per tantes col·leccions, ni per assimilar. Llavors, aquest creixement desmesurat fa que possiblement es publiquin moltes obres que en circumstàncies normals segurament no s'haurien de publicar, perquè potser no tenen el nivell mínim com per ser publicades, però sí que és cert que genera aquest moviment, però per contra no hi ha una recepció final, és a dir, no hi ha un nombre de lectors important que permeti que el negoci funcioni. I quan el negoci no funciona, doncs tot és, com sempre passa a casa nostra, de molt bona voluntat, de moltes ganes, de molt de tot, però no amb un suport important
tant que seria allò que realment els números els sortissin els escriptors, els sortissin els editors, sortissin els llibreters, que això no passa. Vols dir que hi ha molta producció? És a dir, des del punt de vista creatiu és un bon moment, és un molt bon moment, hi ha molt bons escriptors, hi ha novel·les que realment són potents, però per contra hi ha aquest factor que no hi ha prou lectors i que segurament els poders polítics que s'haurien de cuidar d'això no se n'han cuidat de que el català sigui una llengua competitiva. Per tant, tu escrius en català i tens molts números de morir-te escrivint en català, vull dir que ningú, si no ets un supertop, ningú es preocuparà de que aquestes novel·les teves d'una certa qualitat, no dic que es traduís tot, però si les que tinguessin un cert nivell, que es poguessin traduir al castellà, que poguessin anar a altres llengües, que això no passa i no hi ha ningú que ho treballi. No? I focalitzat en la novel·la negra. Bueno, però, jo crec que seria un mal endèmic de tot, però ja que parlem de novel·la negra encara més perquè és molt més sectorial i molt més concret. No? I estaríeu d'acord, Ramona? Sí, jo bàsicament sí, i a més ara amb la pandèmia els que van sortir, tots els que van sortir l'any passat s'han desplaçat a aquest any, o sigui, a Sant Jordi teníem les novetats de Sant Jordi i les novetats de l'any passat de Sant Jordi i els que no s'havien publicat esperant i clar, encara s'ha notat més potser això, no? Una avalanxa de novel·les publicades, però lectors de sempre o menys. És a dir, tenim una superproducció aquí, però... A tot arreu, sí. Estic preparant això i... tinc obert, sí. Han fet una anàlisi molt lúcida en Jordi i no puc afegir gaire més. Sí que és veritat que jo vinc de l'àrea... Jo, a més de publicar novel·la negra, he publicat altra novel·la diguem-ne convencional, per dir-la d'una altra manera, i sí que t'adones compte que a Catalunya, potser perquè tenim una cultura així minoritzada i tenim una llengua una mica en perill, sí que és veritat que els gèneres, en general, parlem de la negra, no? Sí que a vegades es miren una mica per sobre l'espatlla, els gèneres, no? Tu fas coses de gènere, no? I això m'ho han dit diverses vegades, no? Inclús escriptors, o una vegada algun escriptor de renom, que no dirà el nom per no fer lleig, bueno, tu perquè fas gènere, no? I t'ho diuen amb aquesta mica de condescendència, no? Vull dir, pot ser fantàstic, però en aquest cas és negre, no? Sí que és veritat que no acaba de... Com la cultura anglosaxona sí que els gèneres són molt respectats, aquí no. No, tampoc ara vull ser dramàtic, no? Però sí que notes, és gènere. Te diuen així, és gènere, això, no? No sé què pot ser degut, no sé si és això, que volem a vegades ser més papistes que el papa, o perquè creiem que hem de demostrar alguna cosa i que som un país molt petit i que volem... Potser sí que volem demostrar alguna cosa i per això fem. Però és una sensació que des que he aterrat en el món de la novel·la negra ho he vist, que hi ha aquest sentit, sí. Doncs aleshores, això ens seria amb la pregunta que us volia fer següent, que era els tres heu localitzat, en aquestes tres novel·les, heu localitzat els fets, a més a territori català. Això, que és un tret diferencial respecte a les novel·les de la resta de l'Estat, creieu que és atractiu pel lector, o d'altra banda fa que sigui una literatura menor i localista? Si voleu, comences tu, Ramon. Jo crec que va costar potser jo parlo per Lleida, per exemple, no? Perquè cadascú potser és diferent el cas. Moltes vegades és el que dèiem, no? Es tiren cap a nòrdiques o cap a... Els d'aquí potser centralitzaven més aquest tipus de novel·la en grans ciutats i els lectors preferien o bestsellers o novel·les nòrdiques que no agafar un autor local, no? I vas a la llibreria i veus, mira, el llibreter mateix, no? Mira, aquests tres autors són d'aquí Lleida, no? I, bueno, sí, vale, que bé, no? Però no, gràcies, no? I això s'havia de canviar i crec que ho han anat canviant i ara sí que es nota com una diferència. Per exemple, la Irreductible, la llibreria de Lleida que es van obrir el desembre, crec, o així, no? Que són molt valents per obrir ara una llibreria, però a Lleida ara s'han obert 2 de nous. Llavors, ell té uns prestatges que tot és novel·la de Lleida, de diferent gènere i tot això, no? I jo dic, cada vegada que vaig veig més gent, no? I diu, estan sortint de sota les pedres, no? Em diu. Però també els lectors, quan van allà, busquen ara també a veure, no? Què hi ha aquí al racó de Lleida, no? I després amb algunes iniciatives, amb els festivals que es fan, que es dona a conèixer
autors de renom, però també autors locals, no? I jo crec que els autors ja escrivien i ja localitzaven on sigui les seves trames, no? Però els lectors no hi estaven tan acostumats i no les agafaven tant, les passaven una mica de llarg. I ara cada vegada s'atreveixen més i a mi em sembla, i gràcies també a editorials que publiquen també més autors d'aquí, no? I que se centren potser més en això i no tant traduccions i coses així. Pel fet que sigui novel·la negra que passi aquí al territori català, també consideres que... Jo li consideraria dues coses. Una, aquesta idea potser que una mica que realment la universalitat acaba venint des del localisme, és a dir, que d'alguna manera... M'ha relacionat, la volia dir jo, aquesta. Que a veure, estàvem acostumats a llegir coses que passaven en llocs que no sabem ni pronunciar, que no hi anirem mai, que segurament no serem capaços mai de trobar-los, i les llegíem sense massa problema. Per tant, escolta, no crec que sigui cap problema per un lector de Nova York llegir una novel·la que passi a Lleida, o passi a l'Espluga, o passi a Reus, no sé. No crec que sigui aquest el problema, no? El que passa, jo crec que aquí arrenca una mica amb el que lligava abans també de que no hem sigut una cultura valenta, és a dir, no tenim uns polítics valents que ens ensenyin això, és a dir, els països nòrdics van fer una campanya molt bona, molt interessant a nivell polític i a nivell editorial de promocionar els seus llibres. Nosaltres això no ho hem fet, és a dir, les institucions treuen, quan han de passejar per fires del món, treuen dos noms que sempre són els mateixos noms i algun més que s'hi afegeix d'última hora per raons que no diré. Però no hi ha una política clara de escolta, anem a promocionar els nostres autors fora, anem a fer... A veure, és evident que el Jaume Cabré el traduirà qualsevol editorial de primera fila, però a nosaltres ens pot traduir algun editorial de segona o de tercera, que no posem cap pega tampoc, és a dir, tothom té el seu nivell i per tant dins del teu nivell hi ha editorials paral·leles a Itàlia, a França, a la Xina, que ens poden traduir perfectament, i això no passa perquè no hi ha aquesta empenta de traduir el conjunt de tota la literatura catalana, no només uns noms que són els que donen llustre i els que es fan la foto i tot això, sinó que aquí, i aquest és el problema. No crec que sigui un problema de localismes o de que la novel·la estigui inventada aquí o allà. Si una novel·la és bona, és bona. Que no hi ha una promoció al darrere. Jo crec que sí. I per cridar als lectors no pot ser una cosa que sí que els cridi de dir aquí estan passant coses, la novel·la negra i les tenim aquí. Perquè a vegades el lloc pot ser que hi hagi novel·les que passen en un lloc però podrien passar a qualsevol altre i hi ha novel·les que no, que només poden passar a un lloc concret, perquè una novel·la, en aquest cas, de la meva novel·la, el lloc és tan important com els personatges, només pot passar allà. En canvi, hi ha la novel·la anterior que havia fet jo, per exemple, l'Hèmings, no podien ubicar a qualsevol ciutat, qualsevol polígon industrial. Qualsevol polígon industrial. En canvi, per exemple, el que deia, aquesta passa amb una urbanització desastrosa de la Costa Brava, d'aquelles de mig fer, no? I passa allà, si no la novel·la no existiria, no? Aleshores, sí que és el localisme, però clar, en aquest cas és el motor de la novel·la, no? I, bueno, això que dèiem del localisme, esclar, això del quilòmetre zero, a vegades, és una cosa que comentaves tu a la Ramona, a vegades fa més mal que bé, això del quilòmetre zero, no? Perquè té un punt així com una mica de, bueno, és un noi de quilòmetre zero, és un noi d'aquí, no? I a vegades quan t'ho diuen, dius, bueno, però encara que sigui d'aquí, no m'has de comprar perquè soc d'aquí, m'has de comprar si ho fas bé, no? I a vegades sembla que hi hagi aquesta cosa, no? De, bueno, comprar-lo a noi d'aquí que ho farà bé. No, coi, i poder és culpa, com deies tu, Jordi, de que no s'ha sabut fer. És cert, vull dir, si mires la promoció que es fa a nivell cultural, és bastant pobra. Sort que hi ha iniciatives com aquesta que són privades, amb la gent que ho fa, no? Però si mires a nivell de generalitat, són tres amics que són exemples mateixos, com els dic molt bé, i ja s'ha acabat, no? I això els successius governs, no hi ha hagut ningú que hagi fet un... No hi ha hagut un conseller o una consellera de cultura que realment hagi marcat una diferència que diguis, hosti, amb aquest tio o aquesta tia sí que han fet un gran canvi, no? No es veu i no s'espera tampoc, a curt termini, que és el més trist. Dins de l'entorn aquest català, però dintre de la societat en general, creieu que tal com està muntada la societat tendeix a la perdició? És a dir, fa aigües per algun costat la nostra societat i per tant, els vostres llibres poseu en entredit la societat actual? Si em preguntes a mi, et diré que sí, perquè és
La gent diu que soc pessimista i em considero tremendament objectiu i realista, no? Però sí, ahir en Quico Amat va dir que l'escriptor, o l'escriptora, és un viu que mira una mica més estona les coses. Sí, va agradar aquesta frase. Perquè dic que és veritat, no? Un escriptor o escriptora és una persona que mira una mica més, no? I que mira una mica més enllà. I potser sí que veiem coses que la resta de la gent o li passen desapercebudes o simplement escull no mirar-les, no? Aleshores, clar, a vegades t'ho diuen, i tu no en treus, no, és que el món és aquí, per exemple, que va passar la meva novel·la, no? Que és una persona que l'únic que has de fer és anar a un lloc determinat, ho veus i ho escrius, i ja està, i no cal anar gaire més enllà a vegades, no? No cal a vegades tenir unes grans idees. Observar la realitat tens material per fer les novel·les que vulguis, però sí que és veritat que tu observes la realitat amb uns ulls, no? I has de saber mirar, com deia Vilamat, una estoneta més, fer una mica d'esforç que la resta de la gent no fa, ja està per fer, no necessita fer-ho, no? Estàs d'acord, Paloma? Sí, mira, ahir o abans d'ahir sortien les notícies que s'havia suïcidat una nana i els Mossos estaven investigant. Jo crec que abans no s'investigava un suïcidi, està suïcidat, ja està. Jo vaig pensar, ho vam comentar amb el meu marit, dic, mira, veus, està bé, perquè de vegades pot ser que s'hagi suïcidat, ahir potser parlaven de bullying, no? I de l'escola i tal, però també pot ser que a casa tingués maltractaments o abusos o alguna cosa, però era una nana que és adolescent, els adolescents tenen els seus rotllos i s'ha suïcidat, no? Però ara està bé que investiguin. Llavors, potser és això, que tu mires una mica més i dius aquí hi ha una història, no? O moltes històries, i potser sí que és això el que fas, no? Mirar de cada notícia. I una altra, que és el que em va passar a mi també, no? Et fan prenyar, no? Per les nenes o com el que sigui, i dius, ara faria un bisturí, no? I llavors, paf, surt una altra història, no? Però ara és això, no? O notícies que ens creen curiositat o que ens fan emprenyar, però és la realitat, no? I que està molt malament la societat, això sí que és veritat. Sí, jo crec que sí que fa, una altra pregunta sí que fa una mica d'aigües tot, i sí que és cert que potser els escriptors això ens entretenim una mica més a mirar-ho i després, doncs, per les raons que seguim ho expliques, no? Però al final el resultat que té això en la societat no deix de ser també un pur entreteniment, és a dir, la gent agafa aquestes novel·les i possiblement sí que veurà que hi ha aquests problemes, però tampoc dir, ostres, amb aquest problema que surt d'aquí anem a actuar i anem a fer-ho altre, no? Sinó que no passa gran cosa. És a dir, tenim una llengua que realment fa aigües, una llengua que es perd, una estructura social que té molts problemes i veus en el dia a dia que la gent no treballa bé. És a dir, jo amb això potser m'he fet vell i m'he tornat una mica rondinaire en aquest sentit, però sí que és cert que la gent no treballa com hauria de treballar i ja quedes amb un no et ve, que un altre que t'ha de fer un pressupost no te'l fa, i això que ens dius, escolta, que són diners per vosaltres, i no hi guanyo res, al contrari, és el que pago, no? Hauríeu de córrer darrere meu perquè us faci feina, i veus que no passa. I amb el dia a dia i amb les feines que això, i crec que és un reflex de la societat, una mica aquesta societat com laxa i deixar d'anar, que al final acaba sent un bon brou de cultiu per treure temes, però com per viure i dius, hòstia, potser ja no m'agrada tant, no m'agrada escriure d'això, però potser no m'agrada tant com per viure perquè hi creixen els meus fills i tot això, no? És una mica, amb això que deia una mica la Ramona, del tema aquest del bullying, doncs a vegades parles amb professors o parles amb escoles i tens la sensació de que els professors no vigilen el que passa allà, és a dir, els nens estan més a l'escola que a casa i no tens la sensació que l'escola vigilin aquesta mena de coses. Hi hagi una mica de control de si realment hi ha un bullying, de si realment hi ha uns nens que són uns destroyers i que fan mal als altres, i aquestes coses se t'escapen, no? Potser cada nen està controlat perquè no fa gaire cosa més, però fora d'allà és difícil i és complicat posar una frontera entre si és culpa dels pares, és culpa dels profes, és culpa de qui sigui, però hi ha una certa laxitud que abona tot això. Per tant, això us dona tema per escriure... Sí, tema... I negre. És la camarada del tema. Que es perverteix. Val? En el teu cas, Cervera, és el personatge de la jutgessa, el jove delinqüent, i diríem que la caixera, no vull fer gaire spoiler, però sí que tendeixen, crec que són personatges que acaben pervertint-se d'alguna manera. I estaries d'acord que... Sí, no ho sé, jo suposo que tots acabem més o menys grau, tots acabem d'alguna manera sucumbint a coses, no? A coses que passen. És a dir,
que el que vol és canviar de vida, perquè té una vida bastant desastrosa, llavors se li ofereix la possibilitat de tirar endavant i ho fas. El petit delinqüent doncs, vol ser una mica més gran delinqüent, la jutgessa té uns altres objectius. Però crec que tothom tendim a voler sortir de la zona on estem i a pujar un esgraó. Encara que a vegades no saps mai si el puges o el baixes, però clar, això ja t'ho porta la vida després. Però entren en el món fosc, no? Sí, però no sé si n'ets conscient, a vegades tirant endavant no sé si n'acabes sent conscient que tu entres al món fosc, a no ser que entris voluntàriament al món fosc, no? Però a vegades el que vols simplement és millorar i vols sortir d'aquestes coses que t'angoixen i que t'avalen i tires endavant, fas un pas, el que passa que a vegades fas un pas i hi ha un abisme i a vegades fas un pas i puges, no? Depèn, una mica és la sort de la vida a vegades. Ramon, en el teu cas serien els anomenats, sense fer tampoc spoiler, els justiciers, no? Que no sé com farem perquè puguis parlar d'aquests personatges, però que també hi ha un gir. El que em preocupa sempre més és no parlar d'això, no? Jo el que volia fer aquí, parlant sense parlar, és que també la gent es decantés una mica a favor d'aquests justiciers, no? Que tingués... Hi ha dos personatges, un és la Ruth, que és una caporala, que és nova, que acaba de començar, i l'altre és un periodista, el Santi, no? I tenen una discussió perquè un s'ho mira de part de la policia, que té que seguir les normes i ho ha de veure d'una manera, en canvi el periodista ho pot veure d'una altra manera. I les dues parts són bones, no? Diguéssim, les dues opinions són bones perquè un diu, bueno, doncs, hi ha motius perquè hagin fet això, l'altre però no està bé fer això, i és això, no? Que la gent també es posicionés i també travessés una mica aquesta ratlla dient, potser també ho faria, no? Vull dir, també estic d'acord, potser feu no, però deixar-los que ho facin, no? Que seguissin fent servir el bisturí, no? Que més que res és aquest el tema, no? El dilema és, els hauríem d'atrapar o hauríem de deixar que continuïn amb el bisturí, no? I és una mica això, que la gent també travessi aquesta ratlla. Perquè has fet un thriller policíac, no? Sí, no volia, no m'agrada massa fer policíac perquè no és el... no tinc ni idea de com va la policia, m'he tingut que informar bastant, m'agrada més el psicològic, no? I llavors, clar, però hi havia una agressió greu i llavors havia d'haver una investigació, no podia fer que simplement se quedés sense res, perquè sí que al començament fan una agressió amb el bisturí a una persona que no vol denunciar, que la investigació es queda estancada, però després surten altres víctimes i bueno, s'ha d'investigar això, no? I clar, llavors vaig haver d'anar a la comissaria i vaig haver de tindre un assessorament i també l'assessorament que, clar, quan tens una idea dius, ara agafaré un bisturí, que deia abans, no? I ja està, no? Però clar, no volia matar jo amb el bisturí. Agafes un bisturí, pots matar al carrer, a casa o allà en sigui, no? Però el que volia fer era el que fa un bisturí, que és fer una operació. Llavors, clar, tots els metges amb qui havia consultat em deien que no, perquè l'anestèsia és un aparell que s'ha de lloc, que s'havia de fer un quiròfan, i aquí ja quasi que es va quedar sense
El personatge que es pervertiria seria l'Ocupa. És que, clar, dintre del teu llibre... Estan molt mallitós. Sí, perquè jo tinc una... Normalment llegeixo llibres o veig pel·lícules o coses de gent que sigui pitjor que jo. Em surt de fer bricolatge, llavors m'agrada més escriure i m'ho passo molt bé. M'ho passo molt bé escrivint i sobretot això, inventant històries, mirant com solucionar-les, parlant amb gent. Jo soc de professió periodista, llavors això m'agrada molt més parlar amb gent, entendre coses.
però no, cada vegada demanen més esforç d'aquest. Llavors això és el que fa una mica més de mantra al final, no? I sembla que si no s'ho és culpa teva, perquè tu no has fet bé les xarxes socials, no has retuitejar el que havies de retuitejar, no has fet el que havies de fer, vaig fer la novel·la, senyor. Jo és que són bastant, en el meu cas, tots són molt alter egos meus, en certa forma, tots d'una manera o altra. No, tots els personatges que he fet, de les 5 novel·les que he publicat, tots són molt part de mi. No he fet mai
I després, bueno, començo això i els faig una mica de fitxa a cada un, com vull que siguin, com vull que actuïn i tal, però després els aniré coneixent. No sé si era el Pere Cervantes, que deia que tenia 40 pàgines d'un personatge o... Ser un manta i per no fotre res, i la meva aspiració és anar a mirar obres públiques i veure comentar-les amb els amics i tot això, no? Però m'ha tocat treballar molt, i amb això, com que soc una
toca batallar molt a veure si realment al final que hem arribat és un final bo o s'ha de tornar al començament i refer-ho tot per... Sí que considero que fa més novel·la negra que jo vosaltres dos. Amb tot el... A mi se'm considera novel·la negra, però jo dic, perquè he anat a parar llibres del delicte per toms de la vida, no? Però clar, podria tenir raó aquesta frase, però clar, escrit amb voluntat de publicar-lo en una editorial de novel·la negra. El Faral, hòstia, igual ho troba molt bé i dius, ostres, això volia això, no? Que no en quedi ni un. Vull dir que a vegades val la pena. Els finals apocalíptics... Les persones que van llegir la novel·la et diuen jo crec que el que fa molta gent és menjar-se. Que és també una altra... que és una altra. També
que el mateix delicte en mans d'un jutge pot ser considerat com una performance graciosa i amb l'altre pot ser un desacatament greu que mereix 10 anys de presó. No? Com pot ser? No estem parlant de justícia, no estem parlant d'equitat, no estem parlant d'equilibri. Com pot ser que vagi d'un extrem a l'altre? I aquest era una mica el motor inicial del llibre, no? I per això la societat, no? I per tant, Doncs això, una novel·la exactament que sigui d'acció i el protagonista sigui una dona de 50 anys, no? En comptes d'un agent secret de 30, no? Sí, segurament es podria dir, més negre, no? Sí, a vegades quan es fan
i després busques els personatges que se li diuen i no hi penses. L'altre dia vaig presentar un noi que és de ciència-ficció i vaig llegir la novel·la i era molt curteta, sense adonar-me que amb ell havia suposat un gran esforç fer coses d'aquestes. No? Perquè, per exemple, i de vegades doncs, no ens adonem de la feina aquesta, no? Que ell sí que havia volgut fer totes aquestes coses, no? Que havia volgut eliminar tot el llenguatge que impliqués res religiós ni res tot això, però normalment jo doncs, tampoc no em sento
d'un altre cantó, no ho sé, una novel·la masclista, perquè jo sóc un masclista i vull fer una novel·la masclista perquè és el que em surt de l'ànima, no? I fer una cosa contrària me suposa un esforç que no vull fer, no sé. Jo exagero, no, intento no ser-ho en aquest sentit, no? Però em refereixo que són els que estan a les fires o d'allò, i sí que és veritat que jo les vegades que els he escoltat com han donat consells solen tenir raó. Solen tenir raó. Jo, per exemple, a l'Hèmings, l'anterior, hi havia com és un llibre de lluites, no? I tenia un paper molt important a la lluita, i sortia moltes descripcions de combats, etc. No? I en Marc em va dir, diu, aquest llibre és com Rocky, no és una pel·lícula sobre boxa, és
Aprofito que la Vox era l'excusa per parlar d'una altra cosa, no? La superació, etc. Diu Lenin és el mateix, no és llibre sobre llibre. Mig capítol, Però te costa molt. te trauen mig capítol i t'agafen un holding, ara. Clar. Però sí, durant... Adiós. I això et sap fa mal, no? Retallar tant, però després té raó, no? I et passa el mateix. Bueno, sí, a veure, m'he coincidit una cosa. Hi hauria de diferenciar dues coses. Una normalment que us vagi agradar i doncs fins la propera i sisplau llegiu els llibres perquè són 3 grans obres, o sigui, estan molt bé i és novel·la negra, inclosa una miqueta de Jordi Dausà.